A Eivissa les platges en estiu estan plenes i alguns al carrer es pregunten per què el Consell segueix invertint en promoció turística. Que se cuiden más de la isla en vez de tanta promoción porque la isla ya normalmente ya la conoce todo el mundo. Quizá la promoción yo la enfocaría a otro tipo de turismo, más que al que hay ahora. Eivissa ho han esgarrat tot. Els mesos forts d'estiu, juliol i agost, ja sabem que estem a tope. Els altres mesos sí que seria molt important poder-ho promocionar. El Consell de Formentera ja ha anunciat que dedicarà menys esforços a les grans fires, però des d'Eivissa creuen que és important ser-hi. L'any passat van gastar 450.000 euros en 4 grans fires i en una cinquantena d'esdeveniments més reduïts, on acudeixen amb Tour Espanya o la TV. Són sous que s'empren en estants i trasllat de personal i és una xifra molt similar a la dels darrers anys. Sempre intentam, evidentment, economitzar el màxim possible, perquè els pressupostos és el que és. Poder arribar a tots els llocs que tenim ganes d'arribar no és fàcil. El Consell assegura que centra els esforços de promoció en atraure turistes en temporada baixa i en donar a conèixer oferta més desconeguda, com el patrimoni de la humanitat o la gastronomia. Sobretot, per exemple, països escandinaus. És un país que a nosaltres ens interessa moltíssim perquè viatja més en uns mesos que són més fora de temporada alta, que ve a complementar molt la temporada. Des del Consell asseguren que la promoció per part de la institució és important perquè l'empresa privada no promocionarà determinats valors com la cultura.